Germans, germanes, les vostres pregàries han estat escoltades. Comença Sant Celià. Sigue tu camino que sin ti me va mejor. Bona nit, germans, germanes. Quina il·lusió ens fa tornar a estar gravant a l'estudi. Avui, per què no dir-ho, estem realment enxitxats. Els últims dies han passat coses molt heavies pels nostres estàndards de xavals de pueblo que es junten un dia a la setmana per fer la cosa aquesta que fem. I és per això que venim amb més emoció de l'habitual. Si no sabeu del que parlem és que no ens seguiu ni al programa ni a nosaltres en particular, així que us petin. Seguiu-nos i a la propera us enterareu. Avui portem un sermó replet d'actualitat. El Pau no té res perquè està preparant un programa per la setmana que ve. I que ai, quin programa, eh? Ai, mamita. Ai, quin programa. Ja ho veureu. Jo mateix he escrit una merda que ja veurem com surt i l'Eric ens porta una mica de mamboneo pel body. Mamboneo pel body. Benaventurat, Hassel. Benaventurat, Valtònic. Benaventurats els que esperen cada setmana per escoltar Sant Celiat. El Santoral. Avui, 11 de febrer, avui celebrem el sant de la benaventurada Verge Maria de Lourdes. És la famosa a la que milers de milions de creients van a veure, per pregar-li per la cura d'alguna malaltia d'algun familiar, normalment. Així que podem dir que avui parlem d'algú molt important, una de les grans a la que molta gent segueix i, a més, diuen que tenia una bellesa que costava de veure per l'època en la que estava. I si parlem d'una persona amb tant de carisma, amb tanta bellesa, i que, a més, tantes persones li són fidels, no podem parlar d'un altre... No podem parlar d'un altre que de Paula Gono. Influencer destacadíssima a tota la comunitat hispanoparlant, però és una de les nostres. Criada al nostre estimat Baix Llobregat. És de les primeres en entendre de què anava la movida aquesta de les redes socials i ho peta molt fort en tot el que fa. S'acaba de passar a Twitch, fa uns bucles a Insta que te quedes loquíssim i el més important, és una de les meves crushes més top. Així que ara que ja ens podem moure per la comarca tranquil·lament, ens deixes un comentari per aquí sota i si vols un dia, doncs ens veiem. La intuïció em diu que de verge li queda una mica poc, però Paula Gono, ets la nostra Verge Maria de Lourdes. El sermó. Bueno, Tens uns referents molt raros, Marcel. Jo no vull dir res. No porto el compte. Però portem uns quants programes seguits que el Marçal demostra que té la tita més suelta... No diguis això, per favor. De tot Catalunya. Estàs malinterpretant el Marçal. Però 100%, és veritat. Jo li tinc certa admiració a la Paula Gono, és veritat. Jo no la segueixo gaire, però sí que m'he enterat que ara s'ha fet tuit i tal. Sí, s'ha fet tuits i, en general, a les xarxes la peta gordíssima. La peta gordíssima, tio. I jo crec que és de les primeres en començar a petar Insta i que molta gent la comença a seguir, rotllo Dulceida i tal, però... Això no, dic, abans que ella estava Sí, com la pionera, diguéssim, de tot. Prototipo influencer instagramer. Dulceida 100%. És Dulceida, no? Dulceida 100%. Ja parlaràs d'ella en algun moment. Sí, ja li farem un d'aquests, no? Sí. Li podem dedicar, si voleu. Això ja cadascú, bueno, lo seu. Pues res, com dèiem al principi, han passat cosites. Passar coses. És més, en la línia de l'entradeta dels benaventurats, Sí? estem molt reivindicatius. Estem a tope. Ens hem posat serios, eh? I jo realment em volia posar encara més seriós. Una mica serios, sí. O sigui, Sí. És per posar-se serio. Però perquè és un tema molt, molt, molt seriós. Home, realment sí. I la setmana passada va passar una cosa molt gorda. Què va passar? O sigui, un artista local que tenim aquí al nostre país se'l va ofendre. Una cosa que no podia passar per alt per cap mena de país democràtic, per cap mena d'organització que es faci dir mínimament democràtica, jo trobo. I no sé, vosaltres esteu al dia, no? És que no sé, La vergonya democràtica que ha sigut això. no sé si té girito això. No sé si... Estic esperant el Estic girito. segur que té girito. Jo crec que em sembla que inclús tenim un àudio que el general ens pot tirar en un moment. No jodes. Sí, de la injustícia que es va cometre. Aviam. Trrrn. A quin any es va crear el joc? És un any... Espera, no mireu aquí. La resposta correcta... 1860 no sé quan. 1886. Puta perra, tio. Sí. O sigui, tu t'has anat de 300 i pico anys. Els escacs, vull dir... La societat havia de ser... Què tal? Estem aquí... Aquí estan els col·legues. No pot ser, tio.
Mira, Que hijo de puta. crec que estan bevent Estrelles d'Am, Que que és l'any que es va consti- crear. Que consti que jo en aquell programa tampoc estava informat. Jo era un Tio, concursant tio. més, jo era l'enemic. Tio, o sigui, Estàs... tots sabeu que l'internet a vegades... Pues, Miente. No miente, però hi ha dades diverses i em vaig equivocar, joder. La Però tot li veritat, pot passar, ja la està. veritat és que l'enciclopèdia d'internet pot ser a vegades abrumadora i jo comprenc que a tu et faci mandra llegir-te des del principi fins al final. L'autopista de la informació, li diuen. Jo vaig... Ara. Això es va comentar per privat, pel nostre grup, es va comentar que els escacs, tu puta madre... Semblaven massa novedosos per ser del jo 1800. Quan ho vam jugar i vas dir la resposta, jo no vaig escoltar la resposta. Però era tu vas dir el 1880 no sé quant. Sí, que molt rotllo- tard, molt És tard, rotllo molt. pràcticament al segle XX. La d'Estrella. 1800, Sí, està aquí, sí. no? 1886, no? 1886, era Sí, el sí, mateix sí. any. A mi, quan us vaig donar la resposta, vaig dir, hòstia, em sembla És tardot. que- Em I és sembla que, tardot. Estàs i és a que tres. quan vas dir això vaig tenir el cap a això. O sigui, em va venir aquesta foto que vaig pensar, no em sona 1800. No em sona la moda del Jo vaig 1800. posar «Cuándo se creó el ajedrez?» i al primer enllaç posava el 886, el 1886, i dic, 76, posa aquí. doncs mira, em vaig equivocar també en això. Vas dir 86. Vaig dir 86 segur. No ho sé, jo realment l'únic... Jo crec que és quan es van patentar, per dir alguna cosa, quan algú va dir, els Clar, escacs... algun russo va dir «Esto es nuestro». Sí, jo crec que... Bueno, sí. Bueno, això, que ho vam comentar després a postprograma, i jo també vaig buscar per Wikipedia, i el que passava és que ja ha hagut com diferents Creadors, versions. sí. Versions Cadascú d'escac, se'l vol rotllo- adjudicar. rotllo amb diferents normes, però sí que és veritat. A part, sí que es va inventar a la Xina, Sí, és veritat. no era dels russos. Els que russos no em fallo van una. dir, está guapo esto, Como sabemos jugar, es nuestro. esto de los vecinos está guapo, Clar. i ja està, és rotllo... Sí, tu et consideres algun Molt intel·ligent, molt intel·ligent. algun represaliat perquè un tonto et va donar una resposta malament en un concurs de tontos. Porto una setmana tramant la meva venjança. Com li puc tornar la merda aquesta? Havia pensat en enverinar els nachos, Hijo de i després puta. he anat rebaixant una miqueta la condemna. M'han robat el premi. De la setmana passada, que me'l I tornin. el premi del concurs de la setmana passada és per l'Eric. Bravo! Bueno, jo crec que ara Mira, mateix doncs, quedàvem, amb aquesta exacte. resposta quedàvem en Amb empat. aquesta estàvem empatats. Sí, correcte. I la setmana passada guanyava jo, i vas dir que estàvem empatats, i guanyava jo. Però bueno, avui s'ha restaurat una miqueta més la democràcia. Vale. A mi ja em sona una miqueta la polla, del Hassel. O sigui, s'entén Aviam, moltíssim. que el xaval sí, que va fer unes cançons i li posaran a la plaça. Pues escolta, tio, la vida, saps? sí. No les haguessis fet. Escolta, És broma, és broma. és broma, Hassel. És broma, col·lega, que bueno, hem parlat amb ell per Insta i que li donem tot el nostre suport en aquesta causa injusta que, per suposat, puta No és Espanya. tan injusta com la nostra. Que puta Espanya. Sí, puta Espanya. O sigui, literalment, no es mereix una altra cosa que puta Espanya. Bueno, això és una de les coses que teníem a remarcar. Una d'elles. Una d'elles. També, altres coses gordes que... Poc se'n parla. Poc s'ha parlat. Bueno, se n'ha parlat, però, S'ha parlat, s'ha parlat. però massa poc. Ha sigut, Però a programa no hem parlat. a programa no. Bueno, han passat certes coses. Algú a qui adorem, algú a qui li vam dedicar un santoral, va compartir el nostre santoral i ens hem convertit pues, bueno, en el que són unes estrelles d'Instagram. Sí, no? sí. I del rock. I del rock, pràcticament. No hem tret el single encara perquè... Bueno, jo l'altre dia vaig anar a buscar amb un germà a l'institut, perquè va a l'institut, i no, o sigui, les xavales, carpetes forrades en la nostra cara. Que si el Pau, que no sé quantos... ¿Has visto el Marçal? Sí, t'ho juro, t'ho juro. Que vive allí. Han dicho que vive allí. Que aquí tothom ens coneix al poble, saps? Evidentment, però pel programa, pel programa. Clar, pel programa, evidentment. No, joder, gràcies a la Inés, tio, que... O sigui, jo ja estava enamorat d'ella, ara pues, encara més, no? Ha demostrat que és la persona més gran que existeix en aquest planeta. Tio. És el que dèiem, que és bastant gran, vull dir, la segueixen 200 i pico mil persones, Joder, és una persona... i va agafar, i no només ens va comentar i ens va donar el bon rotllo, sinó que, a més, va compartir el d'allò Sí. Va donar un cop de mà I a el- xavals que estan començant. Sí. i a l'Insta TV. S'acaba un, Va pujar una miqueta de visita. Per qui no ho sàpiga, 50.000 visites, o sigui, 50.000 Que no és que portem el compte, No, para nada. No estàvem refrescando a Cada dia abans d'anar a dormir. Sí. Bueno, sí, molt jefa, molt Va ser gran, gràcies des d'aquí. Sí. No crec que ho vegi una altra vegada, però Seria gràcies des d'aquí. Jo tinc una crítica, també. No jodes, Sí. a ella?
No, ella no, en O a general. la que te mato, No, uns eh? quants seguidors. No, seguidors no. O sigui, perquè vaig veure que teníem 50.000 visualitzacions, però no 50.000 likes. O sigui, no us ha agradat. Jo no ho entenc. O sigui, aquestes persones que ens hagin escoltat, no hi torneu. Si no torneu a nosaltres, fills de la gran puta. Els que no ens heu seguit, que heu sigut alguns, que també us ho agraïm, o sigui, els nous I els que sí, seguidors, els que tio. sí, O a sigui, tope. benvinguts sigueu, gràcies per escoltar-nos, tio. Aquí estem per vosaltres. Muchas Pero- gracias, por si no nos entendéis. Muchas gracias, porque algunos hablan castellano. Claro, y no nos importa esto. Somos muy... A nosotros. Somos así. No, bueno, aquí somos abiertos a todo lo que haga falta. No forcis l'accent, no forcis l'accent. No, que somos abiertos a todo lo que haga falta, hombre. Bueno, independentment de lo de la Inés, que va ser algo molt gordo per nosaltres, o sigui, Molt gordo? realment ens va fer il·lusió, per què negar-ho, tio? No passa res. Aquest cap de setmana hi ha eleccions a la nostra, de moment, comunitat autònoma. Mama. Es presenta un nou partit que de moment no té representació al Parlament, el qual han proclamat por ahí que són seguidors nostres, com tu comentaves la setmana passada, però aquest cap de setmana pues, bueno, han tingut alguna movidita que otra en els seus mítings de campanya. No sé si esteu al tanto del que... El partit de la Marta Pascal? Han tingut jaleos? Què ha passat? Que són els més de dretes, no? Els de la Marta Pascal. No se m'acudeix ningú més. Quan s'ha de pagar per presentar un nou partit? Jo crec que com a pagar hauràs de registrar una marca i dir que et presentes, no? Jo crec que has de pagar alguna cosa. Això és als Estats Units, crec, eh? Sí? Aquí crec que et presentes. Jo crec que... No, diria que has de pagar alguna O sigui, necessites molta pasta en quant a campanya i fer publi i tal, però... Necessites firmes. Necessites moltes firmes segurament. i llavors si ets uns pringaus que no tens pasta per fer propaganda, doncs no ningú arribes. et veu, com els pirates de Catalunya... No us han vingut moltes vegades, els d'Izquierda en Positivo, no sé com es diuen. Jo m'ho apunto, eh? Izquierda en Positivo. Mira, jo m'ho apunto per les pròximes. Sí. Un partit de Sant Aliat. S'han saliat? Hòstia. 50.000 firmes les tenim, si no m'equivoco. 50.233. Aproximadament. El dedillo, si no m'equivoco. Bueno, Vox va tenir unes certes liades aquest cap de setmana. Un xaval es creia Rambo escalant per una furgoneta per donar-li cops Sí. a una furgoneta. Li van tirar pedres a l'Abascal, no sé si a Salt, em sembla que va ser, Sí, o algo així. No sé què en penseu d'aquesta manera de combatre el feixisme. És que jo no he vist el vídeo. No has vist el vídeo? És el que us deia abans. Jo he Estàs anat... out of Twitter. Estic out of All. life, everything. Out of Sí, és que he estat preparant coses. No he vist el vídeo, però he saltat directament als memes i aleshores tinc com imatge visual. referència visual. Sí, tinc referència visual del que ha estat. És com una mica que l'humà contra la màquina, pràcticament, perquè és com... Què fas tirant-te contra una furgoneta? Quina és la intenció? Vull dir, Però l'atropellen ells, eh? Jo crec que l'atropellen ells. Aviam, Estan mig a la carretera en plan... i ella para, es salva. Rotllo, saltant a sobre es salva. salta a sobre, es queda pillat a la furgoneta com a l'Spiderman, ni més ni menys, comença a literal. fotre-li hòsties a la furgoneta. Se senta sobre una furgoneta al d'esto i comença a fotre-li hòsties. Però no és que ho vagi a buscar, aleshores és que el pillen. Jo crec, No, jo crec que no, ho buscava va una miqueta, buscar, buscava ho una va- miqueta. I després, un O cop... sigui, el declarem germà de Sant Saliat, però I tant. el va buscar. Medalla d'or de sense aliat. I a més, surt, o sigui, cau de la furgoneta un cop frenen i un cop cau, aixeca així i comença a seguir la furgoneta en plan, es fotrà un cop de puny Però, a l'embrague que te voy a matar. Molt en forma el paio, també. O sigui, Molt en forma. té un parell de salts, un parell de corredisses que dius, no és la primera vegada que corres. Home, és que el feixisme no és el convet menjant patates. com no sé qui. Evidentment. Realment, a mi em dóna cert d'orgull que a Catalunya es tracti així el feixisme, que sigui a certes localitats i no sé què, però, joder, que es liï part de quan van a fer un míting de Vox està... Està bé. Joder, em sembla correctíssim. sí. I aquest cap de setmana, tota aquesta setmana, em sembla que avui estaven a Figueres o no sé on, també hi havia liades i, bueno, que... Catalunya Tour. Pues 100%, tio. Es deuen haver pillat un hotel de puta mare aquí a Barna per igual. Va dir una cosa molt fora de lloc. Per dormir tranquil·lament en un hotel de 5 estrelles i després anar a fer la rutilla, però jo què sé, tio. I com ens apunta aquí per cascar-se unes clenxes a l'hotel amb les seves amigues i el que sigui, i després pues, anar-se'n de ruta a promulgar la paraula de Franco, que és el que fan. Que és el que se fa. Que és el que sí. se fa. No sé, vosaltres teniu alguna cosa més a xerrar o podem passar a lo que és el programa en si? És que podem una estona xerrant ja. Sí. Pues tirem, no sé. Sí, el que vulgueu. Sí. L'Eric avui tenia una mica de mamboneo. Ole.
Fiesta! Estic una mica salsero. Aquesta salsa que tant de picorcito ens dona, així que, jo què sé, li donem Díselo, pas. díselo! Li donem pas a esta samba do Brasil. Sant Saliat, però gràcies a Déu, som ateus. O corpo do Cristo. Com meus irmãos gostosos, Eric i Pau i Marçal. Joder. Ai, la ja immortal sintonia, Hòstia, del jo, Sant Saliat. de veritat, que M'encanta. cada vegada que escolto una falca d'aquestes, crec que no estem al nivell de les falques que vam fer, tio. Ja, aquí tens raó. O sigui, És que vaya falques ens vam Però passar. salven una mica el nivell que realment Clar, tenim. evidentment. realment podríem fer millors moments de Sant Saliat i serien les falques. No sortiria ni un moment que parléssim nosaltres i seria... Però bueno, La balança, un cop per l'autoestima. l'equilibri del programa és la mala qualitat de nosaltres Clar. i la bona qualitat de les falques, aleshores I el llavors programa es és queda- perfecte. Sí. Pum. Sí. Doncs no sé, jo realment aquí us porto... Tampoc és un corpo de Cristo. Jo és que a vegades preparo coses i penso, no sé on posar-vos-ho. Així que jo... No seria una Salsita. excusa per moure una mica l'esqueleto. És una excusa per moure l'esqueleto. Perfecte. Que amb tot tancat no podem moure l'altra Em banda. sembla meravellós. És una falca salsera? Pues fota-li canya. Fota-li canya. Doncs no sé, jo més que res el que us comentava abans, que vaig anar a buscar amb un germà a l'Insti l'altre dia i hi havia gent amb les carpetes forrades, hi havia gent demanant tatuatges de la cara del Pau, del Marçal, de l'Eric, del Gerald, que no saben com és, realment no saben com és. Hazme la barba del Marçal, que me cunde. Ho diuen moltíssim, això. El barber també l'altre dia, la del Marçal, la del Marçal. Sabeu on va, no? D'on ve, no, aquesta barba? On ve aquesta barba? No ho saps tu? Jo no sé. Que barba. La teva? Aquesta barbita? Del de 300. No, del 300. Sabeu qui és l'originari d'aquesta barba? Posin música de promoció. Aquesta barba és originària del senyor Ponce. Ole! Carai. El Ponce bueno, és expert en rapadito lateral degradado i fer una barbita con piquito. Bueno, tu ho saps. Jo ho sé, jo ho sé. Tu l'has treballat, aquesta barba. Aviam, si realment tots sabem que l'èxit de Sant Saliat no és per lo que diem, és per l'aspecte que tenia. Clar, clar. Per aquestes caretes, I això es deu única i exclusivament a aquest. No? Fet aquesta falca, aviam si algun dia ens pela gratis. Doncs aviam, sí. La qüestió, que la gent ho estava demanant. La gent ho estava demanant. Això és veritat. I, pues, hi ha molt de fandom que necessita una miqueta de feedback. Llavors, Correcte. Juntament amb uns quants psicoanalistes, hem elaborat un test de personalitat. Llavors, aquest test científic s'envia a la Universitat d'Oxford, Per exemple. uns quants científics també l'analitzen, els fills del Freud estan allà, diuen, complejo edípico, i llavors, segons el que diuen o no, pues, ets un Pau, ets un Marçal, ets un Eric o ets un Gerald. O sigui, Creus que entre el nostre fandom hi ha el factor complejo de Edipo? Sí. Vale. gent que se sent més d'un o de l'altre. Exacte. Vale. Exacte. Llavors, Vale. han fet un test, però calculat mil·límetrament, o sigui, això és ciència. Això és, Vale, o sigui, qui dubti d'això, a l'hoguera. Això és ciència. Ok. I, bueno, doncs tenim aquí el test. El deixarem el link perquè la gent el faci i descobreixi qui és. Ah, A l'estil superpop. No jodas, has fet Sí. un link per d'esto? Jo no, els de Harvard. Oxford. L'han produït. Aquests. Oxford, vale. O sigui, perquè la gent pugui fer i sàpiga qui dels tres és. Exacte. Joder, I crec que els tenim en pantalla ara mateix. El test estarà per aquí. Ves que no sigui un programa de nivell, això, al final, Ojo, Sí. ojo. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. I diu... Piltrafa, estàs obsessionat amb el podcast català de referència? Et passa sovint que escoltes Sant Saliat i eventualment t'envaeix una sensació que t'obliga a posar-te de peu i cridar «És que sóc jo 100%!» Joder, els d'Oxford, que salaos. Ens omple d'orgull comunicar-te que no estàs sol, i no només això, sinó que juntament amb un equip d'experts de la ment humana hem creat un test a mida perquè puguis descobrir a quin dels atractius membres de Sant Saliat t'assembles més. Atractius, m'encanta. Puntualitzar que han deixat de tot el tema de la investigació per la vacuna i tal, Ah, clar. han parat i L'important han dit, què era? han parat i han dit, un moment, és que hi ha aquí un Vacuna volum... Oxford AstraZeneca d'aquesta, nada, fora. Clar, hi ha un volum de gent que necessita comparar-se amb aquests, amb aquests tres personatges. Aquests xavals. I la gent que posa els diners a la vacuna va dir «Deixa ja la merda aquesta de la vacuna, collons». Tira pel Anem a test. coses importants. Anem a coses importants. I estic intentant entrar, em demana el número de telèfon per algun motiu que no. Oh, pinxa-le. No poseu el número de telèfon. És una estafa. Vale, sí. Ara. Pues, si voleu, us faig un test de prova, anem responent sobre la marxa. Què és? Explica-ho per si ho volen fer. Què has dit que és? Darle a comenzar test. Comencer test, sí. No a jugar. No jugar, comenzar test. Ah, jugar és un anunci quan troll. Exacte, que... Sí, exacte. Llavors, tenim pregunta 1.
Quan fas un podcast satíric de temàtica religiosa a casa d'un amic, sempre seus a al mig, B, a l'esquerra, C, a la dreta, D, m'agrada tocar botons i endollar cables. En aquest cas seria el nostre... O no. El... Són preguntes que estan molt amagades. Vull dir, jo no aconsegueixo saber què és. Desendollant la nevera. M'agrada. Va, digue'm una lletra. La A. La A, al mig, clar. Com que ets el... Sí. Bueno, no sé. Hòstia, no ho sabia, perdó. Tampoc sé qui seria. Perdó, una d'esto. Quan la gent li surti, l'ordre de les respostes serà el mateix? Jo crec que sí. Sí, no? Vale, és molt probable. Perdó. Llavors no miraré. Pregunta 2. És la vigília de Reis a la tarda. Els comerços estan a punt de tancar i no tens regals pels teus col·leguis. Per sort trobes una copisteria oberta. Què fas? A. Fas imprimir un DIN A2 de la teva cara. Oblides que els havies de fer un regal als teus amics i els imprimeixes un parell de fotos carnet on cal dir que hi surten força favorits. B. No fas res. De camí atropelles un ciclista i sense cap motiu crides «Ole!». C. Treus un canó de confeti i el fas explotar. El Pau s'enfada amb tu. D. Pots posar-te una mica més a la dreta, la càmera no t'agafa. Hola, que currat, tio, m'encanta. Home, Oxford. Pau, contesta tu ara. La C. La C. Fantàstica. Hola, boníssim, tio, t'ho dic. Vale, pregunta 3. És el funeral de la mare d'un amic. El teu amic es desmaia i cau sobre teu la responsabilitat de fer un discurs en record a la difunta. Com reacciones? A. Agafes el micròfon i caus en la tentació. Expliques que tens un podcast i supliques que et segueixin a l'Insta. La seguretat et fa fora del tanatori mentre crides que no saben qui ets, amb qui estan parlant i que coneixes a una tal Inés Hernández. Hernán, tio, pobreta. No passa res, no passa res. Hernández, és igual. Ve d'això, segur. Hola, clar. Hola. Acabo de caure, tio. No la tirem aquí, sisplau. Continuem. Hola, que heavy, tio. Hola. Saps quan et dona un dar-me cuenta d'aquests que dius hola, ho acabo d'entendre. Perdó. Et faltaven 2 lletres, Marçal? Sí. 2 lletres. La E i la Z. Hola, perdó. Perdó, Eric. Vale, sí, no, endavant. Dale. B. No fas res, perquè recordes haver vist un ciclista de camí i fas mitja volta per atropellar-lo. L'obsessió, C. No hi eres, no t'han convidat perquè tires massa confeti. D. Confeti al funeral. No, que no és una bona idea. Seria molt guai, Molaria bastant, és una xinxa. Just quan entra a la caixa així, dius... Ballant amb la mare morta. És el moment. És el lloc. I D. Digues alguna cosa a veure? Bé, se t'escolta bé. Va, Gerald, decideix tu ara. Quina opció vols? L'estàs fent també, La A. Perfecte. Ens demanen la A. La A. Vale. Quin és el... Són les 8, ens ho diu el cura. Ens ha vist el cura. Quin és el teu sabor de gelat preferit? De mojito. Bueno, la A, de mojito. Però la majoria de vegades no aconsegueixen que te'l serveixin perquè et poses a parlar del poc respecte que esteu avui en dia els pallassos. Sempre acaba venint la seguretat del local i se t'emporta entre crits. B. No tens temps per pensar en gelats. A les comissaries ja et coneixen com a Pau el arrollador i has hagut de fugir i començar una nova vida lluny de ciclistes i de les càmeres. Pensava que tiraries pel bufar. Ho havia pensat, però... Bueno, els d'Oxford ho havien pensat, però... Han dit a tope amb els ciclistes. A tope amb ser un assassí de ciclistes. Hòstia. C. Gelat de vainilla. Ara bé, no en menges gaire perquè amb l'estona que trigues a treure trossets de confeti se t'acaba desfent. I D. Si vols que et tiri un àudio durant el programa, passa mal abans de les 2. Porfa. És que jo no sé realment quin és cadascun d'ells. O sigui, tampoc. Jo no els identifico encara, No està gens definit. Em toca decidir, no? Et toca a tu. Jo llegeixo la A claríssimament. De cap, el mojito. Claríssima, a més. El mojito. Vale, i estem amb l'última ja, la cinquena. Dale. S'acaba ja. Ole! Epa! I diu, per què la gallina va travessar la carretera? A. Perquè al seu costat hi havia una gallina a la que li havia vomitat el cotxe feia mesos i encara no li havia demanat perdó. B. Para ser su propia jefa. C. Perquè al costat on estava s'ensenyava mal l'inglès. D. Perquè no l'agafava a la càmera. Així que trieu vosaltres. Crec que li toca al Pau. La C. Gràcies. Perquè... Ingressa tu nombre. S'han saliat, no suposo? Sí, posa. Bueno, les SS. Les SS de l'humor.
I el resultat és que tots nosaltres som... Estàs fet un Marçal de cap a peus. Home! Simpàtic, idealista i ferm defensor dels pallassos. Els teus amics saben que és millor tenir-te al seu costat. Pel seu bé. Pel seu bé i el de la tapisseria dels seus cotxes. Ole! Que havia posat pips al d'esto. Si no, Pots joder. tornar-me a pipear ara. Ula, m'ha semblat Bravo. meravellós, Eric, que ho sàpigues. Gràcies. Mis ISS. Gràcies. Gràcies. Quan la gent faci el test... Clar, que comparteixi els seus Clar, resultats, que comparteixi el resultat. faci i- un Instastory o alguna cosa, ens Exacte, etiqueti tio. i ho compartirem. Volem saber qui sou de nosaltres. Claro, qui us ha tocat. I vosaltres voleu saber qui I sou. vosaltres que és també el que voleu us saber-ho, interessa. clar, que és l'important de tot això. Exacte. Doncs això, no robo més temps perquè tenim una pedazo de secció després que ens porta el nostre company Marçal, Vamos a verlo. que, bueno, que és el Vamos. nostre animal espiritual, com hem vist aquí. Així que... What is this? La veu que ens parla. Uda guztia gainditzen, Yeah. diruaren Això ha sonat alguna Sí, senyor. No, això no ha sonat mai. A més, és una falca que... Mamaceta! Et mola la cançó o no? No. Ostres, tio. Me cago en la... No, a veure, joder, m'has No, donat l'heu 7 escoltat. segons per escoltar. Clar. És una cançó que jo tenia ganes de fotre en algun moment perquè és d'una amiga meva basca que és cantant i fa cançons i no sé quantos. IB Music, la podeu buscar. No és per fotre falca, però... No parem amb la publicitat gratis. O sigui, No ho estem fent bé, això. Hauríem de No. començar a cobrar No. per aquestes coses. Sí. Ens pensem que no hi ha repercussió i sí que la hi ha I sí que hi ha. i no l'estem cobrant. No, però realment, pels amics, igual que a nosaltres ens agrada que... Molts amics, el Ponce no és el meu amic. El meu tampoc, però jo què sé. Mutejarem el Ponce. Li posarem pips quan hem dit Ponce. No, realment és una amiga meva que fa música i res, doncs volia ajudar-la amb la nostra àmplia audiència doncs que escoltés IB Music i ja està. Era simplement aquesta falca. Avi Music. Sí, A-V-Y-E, crec. Arroba eso. Sí, arroba ja, això. farem un clip i l'etiquetem, si ja veus tu. Realment, avui porto una secció que és una mica experimental. Crec que mai hem fet algo així, perquè és com una mica raro, una mica avorrit, però bueno, volíem provar coses diferents i a veure què tal queda. Dame-lo. A vegades nosaltres escoltem altres podcasts perquè no negar-ho, tenim certes Aviam. influències, Aviam, no? si fem un podcast Clar. és perquè sabem que els podcasts estan guais. Estan guais. I per què sabem que estan guais? Pues perquè els consumim. Si no... I perquè hi ha gent que realment mola. Llavors, he agafat una mica una idea d'un company nostre, perquè li podem dir company, no? De tu a tu. De tu a tu. De professió. Exacte, company de professió. Perquè ens Tot això. considerem professionals. Exacte, com és el Manel Vidal, a la sotana, a la competència, al soterrani... Bueno, el que és un company nostre, no? A vegades fa una cosa semblant a el que fa avui, el que faré avui, i, bueno, pues, ja que el copiem, pues, donar-li una miqueta de crèdits. No sé si vosaltres a vegades heu tingut problemes amb la burocràcia, el que és fer papeleos i històries així. Jo cap ni un, però perquè és un cas concret. Vull dir, Tu no tens problemes, puta? és molt particular. Jo tampoc, sóc Tu tampoc? un nen en el cos d'un adult. Joder, quina sort. Bueno, doncs jo n'he tingut algun de problema i volia relatar el que és el dia a dia d'una persona que intenta fer papers, fer tràmits online I fer-los bé. i fer-los bé, o sigui, i que els tràmits es duguin a terme. D'acord? Llavors he fet un dietari, el que és un dia a dia del que passa quan intentes fer un tràmit online. D'acord? No sé com quedarà, però anem a provar-ho. Així que quan vulguis podem començar. Som-hi. Dimarts 23. 22:15. Estic pelant-me una mandarina perquè m'agrada molt després de sopar menjar-me una mandarina i és molt bo menjar fruita. De sobte els meus pares em diuen que han anat a buscar les cartes a la casa on vivíem abans perquè tot i que fa 7 anys que no vivim aquí, les cartes em segueixen arribant allà. Que estaria guai que em canviés l'empadronament d'una vegada i totes aquestes coses. 22:20. Em segueixo pelant la mandarina perquè és d'aquelles que la pell està molt encaixada i costa la vida. Els hi dic que sí, que demà ho faig, que cap problema. 22:25. Ja m'he pelat la mandarina. 22:26. Al final vaig a buscar-me un plàtan perquè la mandarina està molt àcida.
22-28. El plàtan és d'aquells que està molt madur i em fa una mica de fàstic. Me'n vaig a l'habitació sense menjar res més. 23. Em poso el despertador a les 8:30. Avui ni bola ni res, que demà he de fer coses, Vladi, i fora, tu. Dimarts 8. 8:30. Em sona el despertador i em cago en la meva puta vida. 5 minuts més, sisplau. 12:15. Sense voler no he posposat l'alarma, sinó que l'he pagat. Però no passa res. M'aixeco ràpid i em poso de seguida a fer allò que vam parlar ahir, que si no els meus pares em cabrejaran. 12:20. Porto 5 minuts amb la musiqueta esperant a que m'atengui algú al telèfon. 12:25. Passo per 3 departaments de l'empresa de telefonia i tothom em dona llargues. 12:35. Torno a esperar 5 minutets més de musiqueta i per fi em donen les tarifes que necessitava. 12:45. Em passen al departament de cobros i signo el contracte telefònic per pagar 123,56 euros al mes. 12:55. Un noi molt simpàtic em ven un aspirador, 3 litres d'oli i un pack de 300 flams dels companys, amics i col·laboradors de la Fageda d'en Jordà. 13:30. Després de barallar-me durant 3 quarts d'hora amb 5 teleoperadors diferents, més de 37 minuts d'espera i un saldo negatiu de menys 123,56 euros, un paler de flams en camí a casa, me n'adono que no era això el que havia de fer, sinó canviar la direcció d'empadronament de casa meva. No hem començat amb bon peu, per què enganyar-nos? 13:35. Entro a la web del Ministeri de Hacienda. Això és tot un món que mai havia explorat. Entro a la pestanya Ciudadanos, certificados tributarios. De cop em trobo llegint el formulario 314 sobre obligaciones tributarias en régimen de atribuciones de rentas. Crec que no és això exactament el que buscava. 13:40. A dalt a la dreta veig una pestanya que posa sede electrònica, todos los trámites online. Creo que aquí sí. M'he d'identificar amb clave. No sé molt bé què és això. 13:41. Truco a la Txell, és la meva gestora i de tant en tant em salva el cul amb les gestions aquestes que he de fer. També és la mare de l'Eric i la meva gestora. Són maquíssims i servei 10. Tenen una gestoria. Aneu-hi. 13:50. La tinc 10 minuts al telèfon, pobra. No entenc cap paraula de les que m'està dient. Em diu que millor m'ho envia tot per mail, que és l'hora de dinar i no té gaire temps. 13:51. Entro al link que hi ha al mail, em diu que només posant el meu DNI i la contrasenya que m'envia hauria de poder entrar a la sede electrònica sense problema. No és gaire complicat. 14:00. Encara que no he pogut entrar perquè no trobo el DNI, no me'l sé, la veritat. 14:15. Torno a trucar a la Txell. Per fi tinc el DNI i poso la contrasenya, que me n'he donat. Li dic que no sé per què em dona error. Es connecta amb el meu TeamViewer al meu ordinador per veure què és el que realment estic fent malament. De casualitat hi havia una pàgina porno oberta i em pilla. Em fa una mica de vergonya, però no passa res. La masturbació al final és salut. Diu que el que passa és que no tinc el DNI electrònic activat, que hauria de demanar hora a Hisenda perquè me l'agafin. És molt senzill i la cosa va molt més àgil. 14:17. Em començo a posar una mica nerviós amb tot això i, a més, tinc gana. Però no passa res, tranquil·litat, que això s'ha de fer en algun moment o altre, el del tràmit de canviar-se d'empadronament. 14:19. Intento demanar cita prèvia a Hisenda per canviar-me el DNI electrònic, però resulta que per demanar cita prèvia necessites entrar amb clave a la sede electrònica i no puc entrar perquè no tinc DNI electrònic. Com diria algú, és la pescadilla que se muerde la cola i me tenso bastant. 14:20. Torno a trucar a la Txell, se la nota que està dinant i em diu que estic una mica pesadet, però que ja em demana ella la cita prèvia i així acabem abans. Intueixo que l'estic molestant una mica i se'n vol treure de sobre. L'entenc perfectament. 14:30. Per avui estic satisfet. He treballat prou i necessito descansar. Crec que em mereixo un canotet o un sutil. Fem un salt en el temps de 2 setmanes. Després de suor, llàgrimes, cues a Hisenda de Sant Feliu i discussions amb funcionaris, fan molta olor a cafè. Ja tinc el DNI electrònic. Dia 13 de desembre. Ahir em van activar per fi el DNI electrònic. Em disposo a entrar a la sede del Ministeri per canviar la meva adreça d'empadronament. Entro, però no trobo cap lloc on digui res semblant. 11:35. Truco a la Txell, la mare de l'Eric, i li dic que gràcies per tot el que fa per mi amb aquests temes, que ja tinc el DNI electrònic però que no trobo el lloc d'empadronament. Per canviar l'empadronament. Em pregunta si sóc retardat i si és per això que necessitava el DNI electrònic. Resulta que es fa des de la sede no es fa des de la sede del Ministeri, sinó que es fa des de la web de l'Ajuntament. Li dic que efectivament sóc molt retardat i que ara mateix ho faig. Li demano bastantes disculpes. 12 en punt. La web de l'Ajuntament és una puta broma. Sembla que hagi tornat a segon de primària i estigui jugant al J-Click. 12:15. Després de 3 sopes de lletres, un puzzle amb la cara de l'alcaldessa, relacionar les comarques de Catalunya amb les seves capitals, per fi trobo on es fan els tràmits online. Resulta que tampoc em serveix de res haver-me fet el puto DNI electrònic perquè aquí t'identifiques amb el mòbil.
12 i 20. No acabo de veure quina de les 1.000 opcions de tràmit pot ser la que encaixa millor amb el meu canvi d'empadronament. Així que truco a l'oficina d'atenció al ciutadà. Triguen 3 trucades senceres en agafar-lo. Diuen que estan desbordats a l'oficina, però no em crec una puta merda perquè oloro l'olor de cafè amb llet i croissant des de l'altra banda del telèfon. M'atén una dona molt simpàtica i em diu que no em preocupi, que és molt senzill de fer. Gerald, vete al loro. Em diu la dona que només necessito el contracte, per fer el canvi d'empadronament només necessito el contracte del lloguer, escriptures del nou domicili, últim rebut del lloguer de la hipoteca, DNI per davant i per darrere, de tots els membres de la casa. I dic tots els membres de la casa i no persones, perquè si viu un gos també l'has de posar perquè es veu que també estan inscrits a no sé quin collons de cens i tot això ha de quedar registrat. Omplir la instància genèrica, demanar el document oficial de canvi d'empadronament al Catastro Nacional. Evidentment, pagar la taxa i portar una mostra d'orina i una mica de merda per cagar-me en la puta mare que va parir a la burocràcia. He decidit que no em canvio de domicili, així que vaig a buscar unes mandarines, que és el més interessant que he fet aquests dies. Sant Saliat, recomana'ns als teus companys, especialment si tenen 12 anys. Bueno, Se't marca la vena, Marçal. estic suant. Joder, macho. Marçal. Sé que tot això que has dit no és ficció. No és ficció. A mi la burocràcia... L'únic que et puc dir Sí. és en el teu idioma, que és el de la faràndula. I el que et puc dir... Tinc por. Sí que ho diuen a la faràndula, això. Això ho diuen. Ai, Quines coses, que passen. qui es fotés al llit i sortís jubilat. Pràcticament. Pensa que això jo ho rebo a casa meva, eh? Jo estic dinant i em truca el Marçal. Clar. És que és real, és real. A casa meva, Marçal té l'eufemisme del subnormal amic teu. Les coses que li passen amb la burocràcia. Exacte, sí. M'ha agafat mal de cap. Era una prova, ja veurem què tal va això. Simplement recordar-vos que la setmana que ve tenim un programa Rico que està preparant el Pau, està ultimant els detalls. Esperem que us hagi agradat aquest programa, que hagueu disfrutat, que sigueu molt feliços, que ens seguiu escoltant, que ens seguiu seguint, que seguiu compartint les nostres històries. Així que, germans, germanes, aneu-vos-en en pau.